Jo soc el Ricardo Clavel, soy Marketing Manager de l'àrea professional Food Service, le diem en Gallina Blanca. D'alguna forma el que volem és com fer servir la recepta de tota la vida per a professionalitzar el sector i transmetre aquesta tradició culinària, perquè som una empresa eminentment culinària. Des de l'àrea de Food Service, que és la responsable de tot el que és alimentació fora del llar, la innovació que proposem és el concepte que li diem Pie Experience, perquè el que volem és estandarditzar processos. És una metodologia de treball que inclou brous i sofregits per a millorar el resultat, que és una paella, que és el plat més popular d'aquest país. Que la gent estigui molt receptiva per a entendre i aprendre noves formes de treballar a la cuina. I aquest és el nostre repte, amb xefs, amb equip d'I+D, etc. El clúster és un espai de coneixement i d'innovació i el que li demanem és molta generositat a la gent. Doncs que puguem compartir aquest coneixement i que sigui una font d'innovació i de poder impulsar noves idees i posar-les en marxa.